Bocairent activarà el proper diumenge 8 de gener el calendari d'actes previs a les festes patronals que celebraran del 4 al 7 de febrer. El tret d'eixida serà l'homenatge als capitans i capitanes al Teatre Avinguda. S'iniciaran així unes setmanes en les quals la festa recuperarà la normalitat habitual després de 2 anys d'absència pel context sanitari de la Covid-19. En aquest sentit, la localitat acollirà el concert de música festera a càrrec de l'Associació Unió Musical el dia 14 de gener, la publicació el 15 i la capte el dia 22. A més, del 23 al 31 de gener seran les nits de Ciri, cadascuna dedicada a una de les 9 filaes del municipi. L'Associació de Festes de Moros i Cristians a Sant Blai ha expressat la gran alegria que suposa aconseguir per fi traure la festa al carrer després del parèntesi dels últims anys. La regidoria de Festes i Tradicions de l'Ajuntament de Bocairent ha destacat l'esforç de l'associació, de les juntes de les filaes i del món fester en general per a mantenir vius els moros i cristians durant el llarg període en el qual no s'han pogut celebrar. Enguany, la responsabilitat demostrada en els 2 últims anys es transformarà en celebració col·lectiva per a Bocairent, que en tan sols un mes viurà unes festes tan intenses com inoblidables.